en Paula. Paula es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. L'autoritat portuària de València dona llum verda a l'empresa Alcara per a construir el nou club nàutic de Gandia. Universitaris de Gandia sense beca de residència. L'autoritat portuària de València concedeix finalment a l'empresa Alcara Infraestructures l'ocupació de béns de domini públic portuari per a construir, rehabilitar i explotar les instal·lacions nàutiques esportives del port de Gandia. Amb això, en el Consell celebrat ahir dimarts, s'atén la decisió judicial a favor d'Alcara per a la gestió de l'espai i la construcció del nou club nàutic. Recordem que des de poc farà 4 anys que s'enderrocaven les antigues instal·lacions del nàutic. Amb tot, el termini per a esta nova concessió és de 35 anys per a una superfície de 14.000 metres quadrats de terra i una llàmina d'aulla que arriba als 33.000 metres, com indicava el representant de l'empresa Alcara, Paco Herrero. Encara pues, tenim que fer, primer entrar, que encara no hem entrat a fer-nos càrrec de les instal·lacions, tenim que arribar encara a un acord per a fer-ho el més facilitat possible i a partir d'ahí, pues, les obres, jo calcule que com a màxim en un plaç de 2 anys això està més que acabat, però sí que podríem dir que anem a veure des diferents fases de la construcció i podrem gaudir ja d'aquestes instal·lacions des del primer moment. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, també s'ha felicitat per aquesta notícia. A més, en el Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària de València es tractaven també altres temes ordinaris que afecten a Gandia. En aquest sentit, s'ha donat llum verda a la signatura d'un conveni amb l'Ajuntament de Gandia per establir el model de política d'integració per ciutat, com indicava l'alcalde Prieto. Cataloga els espais que passen a ser d'ús portuari a ser de l'ús i disfrute de tots els ciutadans de Gandia, espais d'aprofitament ciutadà. Parle de l'Escollera, de la plaça de la Llotja, de l'entorn de l'església de Sant Nicolau del Grau, del Moll d'Esborxa, que ara gestionarem d'una manera més eficaç i als que donarem carta de naturalesa per poder continuar amb aquest espai d'aprofitament ciutadà, social i econòmic, que ja són les antigues zones portuàries que ara són del gaudi i del disfrute dels ciutadans i ciutadanes de Gandia. I d'altra banda, també cataloga espais portuaris que passen a ser d'altres administracions, per exemple, la platja de Venècia, que passa d'espai portuari a zona de costes. Estudiants universitaris de Gandia s'han quedat sense beca per al lloguer residencial. El Ministeri ha augmentat dels 1.600 als 2.500 euros la quantia d'aquesta ajuda, la qual cosa ha provocat que s'endurisquen els criteris a l'hora de concedir-la. D'aquesta manera, el Ministeri considera que l'alumne de Gandia disposa del tren de Rodalia, un servei que, segons els criteris, es permet desplaçar-se a la universitat sense necessitat de viure prop del centre. Davant d'aquesta situació, els pares i mares d'este alumnat consideren que són criteris injustos, ja que no s'apliquen igual per a tots. Perquè això afecta a la Universitat de València i a la Politècnica de València, que estan dins de la mateixa ciutat. Si sí. Tu vas al campus de Burjassot o vas a la privada en Godella, mm-hmm. A ells sí que els ho han donat. El grup municipal del Partit Socialista, l'Ajuntament d'Oliva, ha denunciat un accident laboral que apunten que evidencia la falta de supervisió del govern local baix el nou contracte de neteja i recollida del FEM que presta en l'actualitat l'empresa Fobasa. Una denúncia que ve d'advertiments previs a l'executiu municipal, que fins avui dia no han estat ateses, i que refereixen a la falta de seguretat laboral dels treballadors d'este servei públic, així com del retard en incorporar els nous camions en el servei de recollida de FEM. Els socialistes plantegen que és un perill continuar treballant en camions de FEM vells, i més quan s'ha llevat a un dels dos treballadors de la part posterior dels camions, ja que aquests vehicles antics porten les parades d'emergència manuals i en cas d'accident no seria possible pulsar la parada per avisar al conductor. En aquest sentit, es produïa fa uns dies un accident en la ruta de recollida de FEM a Oliva Nova, quan un treballador quedava en suspensió i va ser arrossegat pel camió i sense opció de poder pulsar el botó d'emergència.
Ho ha denunciat la portaveu del Partit Socialista Oliva, Anna Morell. Vam advertir en la situació i les condicions laborals en les que estaven els treballadors i treballadores de Fobasa. Sempre que n'hi ha camions de càrrega trasera van dos treballadors en la part de darrere per una qüestió de seguretat. Sempre l'altre podia avisar a través de ser polsador el conductor per a que parara o per a evitar accidents laborals. Per estalviar-se treballadors a un treballador que podia passar algun accident, malauradament ha passat. Que per favor, si no es tenen els camions nous, que tornen a tindre dos treballadors per seguretat en la part trasera. La Fira d'Abril de Gandia comença este divendres al Parc Ausiàs Marc. La 14a edició a la ciutat arriba més completa que mai. Enguany amplia en un dia més la programació. Vamos a aprovechar que el miércoles es festivo, así que alargamos ese lunes y martes para darle un poco más de contenido y que la gente pueda disfrutar. El lunes, que es laborable, y martes estará un poco más así en stand-by, sí. pero luego ya el martes, a partir de las 8 de la tarde, a tope ya otra vez, que es víspera de festivo. Des de la Casa d'Andalusia han volgut aprofitar el festiu de l'1 de maig i celebrar el Dia de la Tapa. Els actes començaran el divendres amb l'encesa de llums i actuacions musicals. El dissabte, el diumenge i el dimarts se succeiran els tallers i exhibicions de ball i d'hípica. Només el dilluns no hi haurà actuació, però la barra estarà oberta durant tota la jornada. Frutas Amador patrocina els esports. El trofeu de Mancomunitat de Municipis de la Safor 2024 de Raspall Professional s'ha presentat amb els millors pilotaris i les millors pilotaris de tota la zona en una setmana on es viurà el grandíssim raspall que tenim a la comarca de la Safor, en concret del 29 d'abril fins al 5 de maig. El Trinque de Xeraco acollirà la jornada inaugural el proper dia 29 en una partida que enfrontarà en categoria femenina Irene, Júlia i Marina front a Clara, Míriam i Natàlia. La segona semifinal entre les xiques serà el dia 30 en Oliva i tindrà a Anna i Amparo front a Erika, Anabel i Isabel. En xics, la primera semifinal, com dèiem, a Xeraco, serà entre Ivan Murcianet front a Vicent i Sebe. I la segona semifinal la disputaran Montaner i Tonet Quart front a Saleye segon, Canari i Raül. Les semifinals i també la partida per al tercer i quart joc es disputaran primer en Piles el 3 de maig i la grandíssima final en el Triquet de Bellreguard el proper 5 de maig a partir de les 11 hores. La veritat siga que és des de la Mancomunitat del seu origen sempre hem intentat fer, crec que tres esports autòctons, que és la pilota, la colombicultura i la volta ciclista. El Covid mos va tombar molt i va pegar un baixó. La colombicultura ja va en el 2007-2008 i ja no van tindre capacitat de fer-ne. La volta ciclista va desaparèixer i ara en un any ja s'ha tornat a recuperar. En l'any 22, ja va, 23 ja vam fer una xicoteta carrera, va ser el paraguis o semiparaguis de la Mancomunitat. I la veritat és que la pilota crec que no ha desaparegut mai des de la Mancomunitat en la seva defensa. Inicialment era trofeu Mancomunitat de la Safor. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.